Soc la Jordina i us recomano molt Un tal pel meu jardí. És un llibre creat per Martí Gironell i il·lustrat per Coder Codina. El llibre va d'un talp que s'ha perdut sota d'un jardí. Al jardí estaven jugant en Quim, un nen de 7 anys, i el seu germà petit, en Pep, de 3. No us vull explicar la història perquè us la teniu que llegir vosaltres. El llibre es pot trobar a qualsevol llibreria i és per totes les edats. És educatiu i a darrere de tot hi ha una manualitat que podeu fer amb els vostres nens petits.